ara grava. Sí, que ja pots desenfocar molt, no, perquè això és automàtic. No, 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 no. Ara has après a tastar, ja, home. Sí. Música maestro, per favor. Richard. Ja has tret a la càmera, ja, la primera foto. Vaya, vaya postura de Maripili, eh. Això no és autofocus, eh? T'aviso. És igual. Abre els ulls! Vale, primera cara. El 3. El 1. 1000 euros. Vaya retrato. Bolería, bolería. Aquí censura re. Aquí censura re. Per fotut. Ho vols perdut. Ell fes cara de seductor. Cranco, saluda a la cámara. Paco, me ha matado Paco. Va de peixe. Tallem, és bona. Com se para de gravar? En stop, suposo.